Va ser el moment més emotiu de la nit. La mare de Teresa Costa recollia la medalla d'or concedida enguany a la seva filla, que va morir l'any passat de càncer. Mestra d'escola, va ser un referent de l'activisme social a Formentera. Ella estava per tot, estava en totes les bandes. En tot el que la cridaven i en tot el que ella se podia apuntar, estava. La també mestra de professió, Neus Costa, va ser altra de les guardonades de la nit amb un dels Premis Sant Jaume. Jo vaig tenir la sort, quan vaig començar, fa 32 anys, de trobar un grup de gent, ens vàrem ajuntar un grup de gent per treballar per l'escola pública. Ho tenia molt clar, tot el que volíem fer, i això segueix. També se'n va emportar el seu reconeixement, la tècnica d'ensinistrar podencs per caçar conills. És, diguem, una primera passa, penso jo, el que ha fet el Consell, com fer aquesta mirada cap al món rural i valorar aquesta raça canina tan nostra i a la vegada tan coneguda arreu del món, i evitar d'alguna forma, diguem, és una primera passa per evitar que es perdi, que s'oblid. El president del Consell va aprofitar el seu discurs per destacar els compromisos assolits amb el govern balear en matèria sanitària en pocs dies. Nosaltres venim aquí a treballar, a mirar de que les coses estiguen bé, doncs, aguantar-les, les que no estiguen tan bé i no es havien aconseguit fer-les naltros, i al final en conjunt, entre tots, i aconseguir, doncs, el millor per Formentera. L'artista Isabel Echarri, a títol pòstum, i l'hostal Can Rafal varen tancar el llistat de guardonats de la nit.